tots i totes. Com ja sabeu, aquest programa està patrocinat per Tesseracto, la botiga de miniatures, joc de taula, TCGs i rol de Vilafranca al Penedès, i gràcies a ells podem realitzar aquests sortejos. El sorteig que realitzarem ara és del vídeo anterior, en el qual per participar simplement havíeu de donar m'agrada i respondre amb un comentari quin és el líder que més ganes teniu de jugar d'aquest nou set. Així que sense més dilació passem al sorteig. Aquí podeu veure que en aquesta participació només hi ha 4 persones. Donem a començar i això ja gira. Dir-vos que aquest sorteig és de 3 sobres de l'Ocaso de la República i que moltes gràcies a tots i totes per participar i que aviam, molta sort. I veiem que li ha sortit a Rubén Pena. Els ganadores... El seu comentari és: a la presentació m'ho vaig passar genial amb l'ella, llàstima que no va sortir Java, postdata, us heu deixat a l'Obi-Wan que desmunta la baralla del rival. Correcte, és veritat que analitzant les cartes que creiem que eren més importants per color i per recursos, no vam posar Obi-Wan. En aquest cas, totes les queixes cap al Roger, que és qui va elaborar aquesta llista, però no, és broma. Segurament no es van recordar o va creure que per 4 recursos potser hi havia alguna carta que valia més la pena. No res, Rubén, moltes gràcies per participar. Felicitats per aquests 3 sobres. Doncs bé, un cop acabat el sorteig, passem a donar les indicacions per participar en aquest nou sorteig, d'aquest nou programa. En aquesta ocasió, el que sortejarem és una caixa de presentació de l'Ocaso de la República, en la qual, com ja sabeu, conté 6 sobres. I és molt fàcil per participar aquest cop, només heu de donar m'agrada i als comentaris escriure quina és la carta o les cartes que més trobareu a faltar un cop comenci la rotació al març. Així que res, xandilianes, ja sabeu, si voleu participar, només us he de seguir aquestes indicacions i que la força s'acompanyin. Hola i benvinguts un dia més aquí a Cròniques de Xandrila. Avui, com us hem dit, venim a portar-vos una entrevista amb 3 jugadorassos d'aquí de les nostres terres, com són el Víctor Dos Viejos, la Judit Rebels i Jordi Rebels. Hola i benvinguts a tots. Què tal? Molt bones. Molt bones, què tal? Bueno, dit això, que moltes gràcies per haver vingut i sobretot enhorabona pel partidàs que vau fer allí a Múnich. De fet, segur que no havia de ser gens fàcil i no vau decepcionar de cap de les maneres. Si voleu comentar alguna cosa allí que diguis, mira, de Múnich m'emporto això, així per tindre-ho present ja abans que comencem amb l'entrevista com a tal. Bueno, començo jo. Sí, comença tu. Vinga. Perdó. Molt bé. Mira, jo de Múnich, el principal que m'emporto és que crec que va ser el torneig que probablement des del PQ de Girona que més he gaudit. Crec que va ser un torneig molt... Sí, que vaig gaudir moltíssim, que vaig jugar molt tranquil, molt a disfrutar, i al final això després també es nota, no? I també crec que va ser un torneig també una mica de ressarciment, no? El previ, no? De Bilbao, perquè teníem tots els materials, els premis estaven bé, i crec que l'organització va fluir bastant bé. I també OP, no? Que va ser l'empresa que el muntava, que van ser els mateixos de Milan, crec que van fer una bona feina en comparació amb la que havien fet prèviament. Tot això no s'ha d'oblidar, no? El que ha passat anteriorment i igual després ho comentem també, no? Que com això pot haver influït algunes coses, però jo crec que en general va ser un esdeveniment molt correcte. Sí, molt rodó, el joc estava bé i tot molt correcte. Jo personalment el vaig gaudir moltíssim. Que bé. I vosaltres, Jordi i Judit, abans potser d'entrar a parlar de Múnich, si us voleu presentar, perquè el Víctor sí que l'hem tingut ja abans per aquí, però si voleu dir una mica qui sou, què jugueu, com veu començar el joc, una mica presentació així ràpida. Vale.
Doncs, bueno, si voleu començo jo, que de fet vaig ser qui va introduir a la Judit al joc, tot i haver començat més tard que jo, té més pecus que jo, o sigui que... bueno, jo sóc el Jordi Rebels, vam començar el primer set, no? Jo al primer set doncs era jugador de boba doble groc, i quan vam banejar el boba doncs vaig haver de buscar alternatives, i d'aquí de fet vaig passar a Cat Bane, després he jugat també altres coses com Cazuda doble groc i de més, sempre doncs jugant astúcia, no? Però bueno, Cat Bane és una mecànica que m'agrada des d'això, des de que el vaig començar a jugar, i bueno, a nivell de joc jo et diria que el més remarcable potser va ser el top 8 que vaig fer a l'Open de Las Vegas després de no passar el segon dia, que gràcies a això doncs, vaig aconseguir la classificació pel Mundial d'aquest any, i després sí que he fet doncs, top 4 al PQ d'Escum, vaig fer top 8 també a Girona, top 8 a Perpinyà, i Molt bé. després ara, doncs, això, a Munic doncs, vaig fer 38 i això, i doncs, la Judit, doncs, que parli ella. Bueno, jo em dic Judit, porto jugant des del primer set, només he jugat Sabine i seguiré jugant-la fins que pugui. I res, mai he jugat a cap TCG, i és molt divertit, una cosa que comparteixo amb la meva parella, així res de family points i tal. I, i bueno, això, vaig guanyar un PQ, vaig classificar-me pel Mundial d'aquest any a Las Vegas i vaig quedar 230 de 2.400 persones. Molt bé. Molt bé. La veritat que... Dit així... Digues. No, això, crec que anava a dir el mateix, que entre els dos acumulen molts bons tornejos i molt bones posicions. I tant. Es nota que el fet de poder estar a casa els dos allí provant-se i testejant sempre ajuda. Sí. Porta bons moments, però també moments de discussions, perquè la Judit com és competitiva. Anava a dir de mal perdre, però crec que de millor dir que és competitiva. Al final és important el punt competitiu si vols aconseguir bons resultats. Vull dir, és aquest, no? Aquest punch que et dona de voler-te superar. Sí, totalment. Bueno, i que si en un torneig oficial pues, tens alguna jugada desafortunada i comets algun error que dius, ostres, és normal que te'n rapis amb tu mateix o mateixa, no? Sí. Perquè sempre penses, ostres, he pensat això quan allò altre era millor. Pues, bueno, és normal, és el que diu el Sas, que al final és la part aquesta més competitiva de la gent, que està bé que ens sulfurem quan alguna cosa no ens surt com esperem. Totalment. Bueno, pues, presentats una mica a tots. Avui, Víctor, com que tu ja et vam presentar i vam estar parlant el previ a Bilbao, pues, més o menys... Si algú vol mirar, que miri l'altre vídeo. Exacte, sí. O qualsevol dels vídeos de YouTube, perquè estàs a tot arreu, tio. Ets el Messi. Bueno. Pues, bueno, una mica dit això, que al final els tres vau poder passar a dia 2 del sector de Múnich. Bueno, de fet, s'ha d'estar molt concentrat i anant tot molt bé perquè puguis classificar bé el dia 2. De fet, passar el dia 1 no és fàcil, no? Entenc que al final hi ha molts factors, que tinguis bons pairings, que realment tu aquell dia estiguis inspirat. Llavors, bueno, una mica això, com us vau veure el dia 1? Si vols, doncs tu mateixa, Judit, que has acabat abans, comencem ara per tu. Doncs. Bueno, jo vaig anar amb zero expectatives perquè, bueno, des de el que és quan vaig guanyar el PQ, s'havien anat cap a baix i sempre s'ha mantingut una mica, però tot el que ha anat sortint, com pilots, el tema de la força i tal, li ha fotut bastant. Llavors, bueno, anava amb zero expectatives perquè deia, bueno, no crec que arribi el dia 2 perquè el meta que hi ha ara no és per això. Però, bueno, la veritat que allà el meta era bastant control
que això a mi m'afavoreix. I, bueno, la veritat que no em vaig enfrontar. El dia 1, els 8 decks al que em vaig enfrontar eren tots diferents. I, bueno, vaig perdre la primera partida contra un Cat Bane de cost 1. Mm. Després vas guanyar les dues següents contra una Sabin i un Boba de Tabol. I després la següent partida la vaig perdre contra un Han 2 ECL per un misplay que em vaig tornar boja perquè em donava la partida. Oh. I després vaig guanyar contra un Akira de Tabal i un Kylo Tarkintown. I l'última la vaig guanyar contra una Aiden versió de Tabals. És a dir que a tope de control te va tocar. Sí, però bueno, això que no esperava passar el dia 2, però bueno, va estar molt bé. Bueno, aquí ara veig que ha ficat aquí en pantalla el que seria la baralla amb la que tu vas anar a Bilbao. Ai, perdó, a Bilbao, a Múnich, jo encara vivo en el passat. Veig que, en essència, no, és una mica el que esperem de Sabine. Sí que hi ha el sable aquest de Yoda, que potser és una mica una incorporació nova d'aquest últim set, no el de... Bueno, el de Legends of the Force, no? Mhm. Sí, la I... veritat que no canvia massa el deck. Com a molt els Sundaris s'han tornat a posar, que abans no jugaven massa, Mhm, però per lo de més, bueno, i el que dius del sable de Yoda, però per lo de més és una Sabine normal mhm. que... Ara, de tot el que ha sortit nou en aquest set actual, veus coses que poden potenciar aquesta baralla que portaves? És a dir, temes de plots o inclús Sí, una bueno, carta que diguis... són 6 cartes comptades que fan que millori la baralla, com el Mhm. Jar Jar que juga en plot i el Nemic Ja. en turn Sí, 1. sí. I quines Res dues malament, cartes? No, Sis, Sí, sis cartes, però que són? Sis cartes. Ja era hora, portem 2 sets que no sorprès per Sabine, o sigui, ja toca. És com quan el Pou i el Wrecker, no? En plan, no, si només li he posat 6 cartes noves al mazo. Clar. Sí, era hora. Té Sí, cartes sí. que et fan un fish, saps, amb una jugada, però ja era hora. bueno, Està bé, està està bé. bé. Des d'aquí ens n'alegrem perquè sí que és veritat que, a veure, Sabine durant molts sets ha estat allí superpresent i sempre molt a dalt. Ara és el que has dit tu, una mica que potser aquest últim i penúltim no s'ha vist tant. Ara esperem pues, això, que amb aquestes mecàniques noves que ens han pogut portar com el plot se'n pot veure molt afavorida, perquè al final jo crec que és una mecànica que com més aviat surt el líder pot ser més potent és l'efecte no sobre el líder mateix. Sí. Bueno, Sí. a veure, tenim ganes de veure't en el pròxim torneig grans amb aquests A petits veure. canvis i a veure si brilla tan bé com brillava fins ara. Ojalà, ojalà. Vale. Jordi, si vols una mica tu parlar de la teva experiència i de més, i la baralla. Jo, sí, o sigui, jo, bueno, vaig tornar a jugar al Cat Bane de Costos 1, no? És un deck que això que estic jugant des del PQ d'Escum, òbviament, doncs, amb modificacions, també, doncs, des de que el Víctor el va popularitzar, doncs, ha tingut punts bons i punts negatius, no? Perquè és veritat que la gent jo crec que ja va molt més preparada, potser, doncs, per aquest, per aquest deck, però bueno, és un deck amb el que em sento molt a gust i de fet, de les 8 partides del dia 1, doncs vaig perdre només contra una Kira i una Eden. Kira potser no, o sigui, és control, però no és tan hard control. La Eden vaig acabar la partida doncs, amb ganes d'escanyar algú, perquè la veritat Ja. és que són aquests decks que fan Teva, mandra i sí. sí, que la veritat és... No sé molt bé a nivell mental com pots acabar després d'un dia jugant 8 rondes amb un deck així, perquè em sembla que són rondes d'una hora i molt dur. Però això, molt content amb el deck, és algo que això no hi ha hagut gaires canvis i sobretot la part positiva que m'emporto d'aquest primer dia i aquí coincideixo molt amb el Víctor,
és la part del mindset, no? Jo després de... Et diria que en l'Open de Las Vegas em vaig sentir molt tranquil, o sigui, vaig anar a jugar sense cap mena de pressió, no? I de fet a Múnich vaig intentar doncs, replicar una mica això, de dir, escolta, vinc aquí a passar-m'ho bé, a gaudir amb el deck, a aprendre, i crec que realment quan estàs això, en aquest estat, no? És quan et poden sortir les coses millor. Òbviament també et pot sortir malament, però crec que quan estàs així de relaxat és quan realment doncs, prens les decisions que toquen, no? I la veritat és que molt content amb el primer dia, això, doncs sabia que si m'enfrontava a control era un pairing complicat per mi, però per sort els altres 6 enfrontaments que vaig tenir doncs un palpa groc, vaig també tenir doncs un hand 2 ECL, vaig tenir també doncs un altre Iden, de fet que en aquesta sí que la vaig poder guanyar, què més vaig tenir? No recordo ara, però bueno, eren decks que els podia controlar bé i ja et dic, llàstima també d'aquests 2 controls que van fer això, que passés amb 6-2, però molt content. La veritat és que molt content amb el primer. De fet, la Judit, si anàveu més o menys a la par, anava ella, no? Feia efecte imant i se'ls anaven portant tots cap amb ella, els Sí. decks de control. Sí. Bueno, Sí, mira, sí, és una gran sort, perquè segurament si haguessis tingut els seus enfrontaments, potser hagués complicat més, no?, el passar així sòlidament sí, a sí, sí, sí. Dietos. Sí, totalment. Mhm. La veritat és que sí. Sí que és veritat que com a curiositat vaig jugar l'última partida, la 8a partida, que era per posar-me en 6-2 contra un altre Cat Bane, i el tema dels mirrors és algo que em dona bastanta por, però bueno, vaig fer 2-0, crec que aquí l'altre jugador doncs, va tenir una errada important a la segona partida perquè no va fer side, i contra Cat Bane doncs, has de fer side sí o sí, bueno, la veritat és que això, que content, i a part, doncs, el fet d'haver passat el segon dia doncs, contra un Cat Bane, doncs mira, és una que encara m'agrada més. Però Que això, sí. molt content. Si tenia que passar un, que fos el teu, que era segur el bo dels dos. Bueno, veiem que una mica aquí les cartes d'aquest últim set, no l'actual, sinó l'anterior, bàsicament hi ha el Nihil Marauder, no? Sí. I la pròpia Aura 5. Neil m'agrada, sí, efectivament. Sí, és bàsicament el que porto d'aquest anterior set, que sí que és veritat que de cara al nou, doncs potser faig algunes modificacions, però clar, encara s'ha de testejar bastant. Però bueno, seguirà l'estructura sent bastant similar. La, Bastant. Sí. la, També la unitat... dic que també veig que portes a l'IG, que jo crec que és una molt bona nau per a aquest mazo, però hi ha molts Cat Banes que no la porten. Sí, de fet sí que d'IG em porto només un, i de fet per aquest nou set estic plantejant-me si deixar-la de portar o no. És això, que encara estic pensant una mica el que faré, però és veritat que és una nau que em sembla bona, i tenint en compte que hi ha decks que van molt per l'espai, doncs tenir doncs, una nau d'aquest estil, o que puguis fer un de mal a 3 unitats, doncs és algo que pot beneficiar-te molt. O sigui que sí, Bueno, és... 3 més 1, no? Al final amb el del Cat Bane. Sí, realment això són 4 de mal que pots fer en el Gate Turn, i doncs és molt útil, és molt útil. Vale. Tornant una mica a la pregunta que li hem fet a la Judit també, i basant-nos en la baralla així actual, creus que han tret cartes en aquest nou set que potencien el fet de que aquesta baralla pugui millorar? Sí, o sigui, jo, per exemple, a mi una carta que m'agrada força, i que de fet segurament la canvio per l'Armed to the Teeth, és és la de Plot, que es diu el Sudden Ferocity, El Summer, perquè, bueno, al final, sí, que, el bueno, que el més per 3 més 3 de 0, no? Plot et dona... Sí, un més 3 més 0. Sí que estic pensant en posar-ne una, perquè crec que a la sortida de Cat Bane que pugui sortir i ja tenir un 5-8 a taula, i quan ataca un 7-8 doncs és algo important, i ja després doncs, si li poses òbviament doncs, la pistola doncs és un bitxo important. I després també hi ha uns altres droides, els Hunting Assassin Droid, que també m'agraden força, que tenen doncs, el Raid 2, si no m'equivoco, quan una unitat enemiga doncs, està danyada. Doncs estic també plantejant això de poder-los incloure en el deck, però bueno, és això, que encara he d'acabar de polir-lo.
Molt bé. Bueno, sí, semblen incorporacions interessants i bueno, també vam veure una mica, és a dir, quan vam fer un programa analitzant una mica les cartes de tot aquest nou set i, evidentment, aquestes, tant les de Plot com el propi Underworld droid aquest que has mencionat, Sí. sí, són bastant bons per la baralla de Capell. No Vale, sé, no sé si ho pues... havia mencionat, nois, perdoneu, que com que estic també aquí toqueteando el programa això, la posició final en la que heu quedat, Judit i Jordi, l'heu dita? No, jo vaig quedar a 68 i no vaig entrar al top 64, Mm. però bueno, perquè el segon dia vaig perdre totes les partides, els pairings que em van tocar, bueno, suposo que ja després parlarem del dia 2, no? Van ser els pitjors que em podien tocar. Sí, jo vaig fer 38. 38 vaig fer 2-2 a l'últim dia. Molt bé, nois. Molt bé, ja t'ho vaig dir, Judit, que sabia que estaves una mica enfadat pel resultat del segon dia, però és que el simple fet d'entrar a dia 2 jo crec que ja I tant. és un Sí, molt bon però és resultat. quedar els 4 que es queden fora Ja, del top 64 és... A mi... Jo em sento, no sé, decebuda, trista, bueno, sí que ets fatal. competitiva, doncs, com deia el Jordi. Sí, no, ho és i molt, però bueno, que això també jo crec que fa que, bueno, ara seguir lluitant i quan anunciïn el sectorial d'Holanda, doncs hi anirem, o sigui que això al final Clar. és seguir lluitant i I tant. Clar que sí. I més si vosaltres, vull dir que al final és un hobby, que el xulo és que el teniu com a parella i llavors està guai, perquè acabes dient, pues sortim i anem a fer no, a passar el cap de setmana o a fer el dia aquest i t'ho prens amb calma com una cosa de parella i a gaudir, que això sempre està bé. Sí. Totalment. Vale, Víctor, t'hem deixat pel final, però no... Sí. No, Vinga. cap problema. Doncs mira, jo al final, bueno, començant una mica per l'objectiu que portava de cara a Múnich, perquè crec que és important destacar-ho, jo venia d'una temporada, bueno, per una temporada, després del baneig del Force Throw, havia estat amb el Hando SCL i el vaig portar un parell de PQs que, a veure, tampoc em va anar del tot malament, però no en línia amb el que jo esperava, i sí que estava com una mica, bueno, com una mica de capa caiguda. Aleshores, jo el que veia, i sempre he comentat d'aquest deck, és que és un deck que cal estar mentalment molt fresc i molt centrat. Aleshores, el meu objectiu de cara a aquest torneig era dir, bueno, sé que em passa alguna cosa, o sigui, sé que hi ha alguna cosa que jo que sé que se'm bloqueja amb aquest mazo o amb aquesta forma de jugar i vull veure a veure què és. No? Aleshores, el meu objectiu realment per a aquest torneig era entendre'm una mica a mi mateix. És a dir, vale, estaré en una situació de competició altíssima, no? Bueno, pràcticament de lo més alt que puc experimentar, torneig molt llarg i tal, i vaig a veure com reacciono. O sigui, sí, o sigui, què em passa pel cap, quines sensacions tindran les partides, quines actituds no, tenen els oponents i quines reaccions em desperten a mi. I el meu objectiu realment era aquest, era com ser molt conscient de totes aquestes interaccions i ser molt conscient del que em passava per mi pel cap. I què passa? Que això també em va fer veure, bueno, em va fer veure les partides d'una forma diferent. Jo crec que les vaig afrontar d'una forma això, com més relaxada, més confiada, en realitat més centrada i després, bueno, doncs els resultats em van acompanyar. I sí que la veritat que va ser una experiència molt guai, no? Bueno, sí, la de jugar bé, la de jugar relaxat i també em vaig donar compte d'una cosa, no? Que també volia aprofitar que això, bueno, us afecta a molts, no? Els que heu jugat contra mi, però jo crec que quan jo jugava abans, i espero ara també canviar-ho, jo crec que veia l'adversari una mica com un obstacle, no? Com de dir, bueno, és com un desafiament que he de batre, no? I jo crec que aquest esdeveniment també m'ha ajudat una mica a veure més com la persona, no? Davant d'això, o personalitzar més a l'oponent. Aleshores, sí, no sé, jo crec que també això em va ajudar més a les partides a gaudir-les més, a jugar-les de forma més distesa o més relaxada. Aleshores, jo confio que això també, mira, si m'agradaria continuar amb aquesta visió i no només en aquest
torneig, no anar totes les partides per prendre-me-les també una mica diferent, seguint amb aquest enfocament total, competitiu, no? I de dir, no, jo vaig a guanyar, però intentant veure una mica més el contrari, no sé si té sentit. I això, aleshores jo crec que això em va ajudar moltíssim al torneig i va fer que, tot i que jo vaig començar guanyant, però crec que vaig perdre, vaig començar guanyant 3, després vaig perdre 2 seguides, però tot i perdre aquestes 2 seguides tampoc em vaig confonsar molt, no? En plan, vinga, seguim jugant i tal, i seguim gaudint, i al final doncs, els resultats es van donar. Jo vaig fer el primer dia 2 derrotes, el segon dia vaig perdre 1 i al final doncs vaig acabar 21. També és veritat que la veritat que content perquè en realitat si tu mires el torneig entre el 10 i el 24 tots teníem els mateixos resultats, tots estàvem, em sembla que serà un 9-3, i dius, ostres, al final per un tema de SOS podria haver acabat entre el 10 o el 24, no? Dius, bueno, doncs vaig acabar el 21, doncs ja està, però el que m'importa és que igualment el resultat crec que va ser com un run molt, molt, molt bo, jo estic orgullós de com va anar, estic molt content també d'haver-ho fet amb el Handos ECL, no? Que és un deck amb el que sí que havia guanyat un showdown, però tampoc havia aconseguit resultats així com molt visibles, i també va ser com una mica com de dir, vinga, doncs el check, no? També un altre mazo, no? amb el que m'ha anat bé, i sobretot això, que crec que m'ho vaig passar superbé tots els dies, i jo crec que això és el més destacable. A nivell de pairings sí que crec que vaig tenir bastanta varietat el primer dia, el segon dia no tanta. Les derrotes van ser contra un Han obert i un Kylo Tarkington. La veritat que el Kylo Tarkington, les dues vaig perdre 1-2, o sigui que també estic content. No vaig perdre ninguna partida en cap dels 2 dies 0-2, o sigui, crec que les vaig lluitar totes, però bueno, hi ha vegades que hi ha pairings que no es pot i no es pot. Jo, en el meu cas, el Han verd, si surten amb els 2 Howlers, torno un Howler, per un 3 pilotos, pues ja està, no? Apague, vamos. Tampoc hi havia molta cosa que pogués rascallar. I res, això. I el primer dia, a banda d'aquests, també vaig trobar un Boba, 2 Idens i un Palpatine blau. O sigui, vaig jugar contra 3 mazos de control. I una de les Idens va ser un noi que havia quedat top 25 a Lille amb un Thrawn. O sigui que era un jugador de control també decent i tal, que també vaig alegrar, no? de creuar-nos i de poder-ho guanyar. I el segon dia van ser... i també vaig tenir un Han verd, i el segon dia això vaig perdre contra un Han Datavault, un Han 2 Datavault, i la resta van ser Han blau, Han verd, i l'altre que no recordo, no recordo ara què era, però crec que va ser un altre Han. O sigui, recordo que el segon dia van ser tot Hans. Entre Han 2 i Han 1 van ser els 4 pairings de dia 2. Però bueno, sí, dos Hans 1 vaig trobar-me. Sí, però vaig trobar el Trapper, que és un noi italià també que porta Han 1 molt mític, i que a més és col·lega de Discord, també parlo amb ell de vegades i tal. I també vaig guanyar contra aquest, que va ser com, doncs, què passa? A més, ell va ser una de les més derrotes del Milan. Doncs també va ser com una mica de revanxa, saps? De dir, vale, pues, ara em toca a mi, no? I bueno, això va estar guai. Però sí que això, com bastant diferent el meta, com de dia 1 a dia 2, la veritat. Però bueno, la veritat que, bé, sí, divers la veritat que és un mazo del Handos ECL que tampoc tinc el feeling de que tingui cap matxa dolent, saps? En plan, tot es pot lluitar, has d'estar centrat, tenir el pla clar i ja està, i anar per ell i que surtin les coses. I en aquest cas, sí, em va sortir. Molt bé. A mi, de fet, el que em sorprèn bastant una mica de la baralla aquesta, potser ja parlo una mica del que els hi vaig veure jugar tant el Zip com el Beton, no? Sí. Amb aquella mítica semifinal que van fer. Em va sorprendre molt el fet de que només depenguis d'un cop de l'ECL, és a dir, que no hi hagi ni cap time d'intervention ni res, perquè moltes vegades passa que la vols, te la reserves per jugar un PoE o un Wrecker, no? I a vegades jo crec que quadrar això quan realment fa falta la partida és lo complicat d'aquesta baralla. De fet, si t'hi fixes, la meva llista no és ben bé igual que la seva, perquè ells portaven Timeline, i jo me'l vaig treure, perquè no m'agradava. Sí, et salva algunes partides, però era com tan residual que al final vaig preferir tenir... de fet,
jo la call que vaig fer va ser que jo porto 2 fangs en el main i ells només portaven un i portaven el timely i també porto un blaster més. I això, de fet, va ser, crec, superdeterminant perquè tant el Sip com el Beton, de fet, les partides que van perdre va ser perquè els hi van cascar un pilot torn 2 i a cara i no van tenir resposta. Aleshores, a mi el fang aquest em va donar diverses, o sigui, no dic aquest extra, però sí que tenir fang o robar un fang en un moment determinat em va donar diverses partides. I jo crec que per això, o sigui, crec que va ser una bona decisió ficar els dos fangs de main, la veritat. Però sí Bueno. que la clau és això, saber quan ficar l'ECL i que valgui la pena. No sempre s'ha d'esperar pel rec o pel pro. Sí, no, jo vull dir, els que m'he anat enfrontant, moltes vegades per la baralla que estic jugant ara, penso, sí, espero, però si me'l planten realment amb una ja unitat verda a camp i em treuen la Masterpiece de Sabine, jo crec que és en la baralla que jo porto quan més mal de veritat em fan. Sí. Bueno, una mica també el mateix que els hem preguntat al Jordi i la Judit, hi ha alguna cosa nova que hagi sortit que diguis, mira, aquesta hi va, però de calle. Sí, tal qual. O sigui, evidentment, la Vidala per 3, grapada, és Cartonazo. O sigui, si ja és bona, per si, jugar-la per 4, no té nom. O sigui, no té nom. I després l'altre és el Nemic, que en aquest cas, pues, és que al final és bastant fàcil. Treus els Battlefield Marines i fiques els Nemics. I els Nemics, o sigui, bueno, sí que té 2 de vida, però bueno, tampoc és, jo crec que val la pena el benefici que t'aporten. És que, a més, el Nemic fins i tot el pots arribar a treure Perú i dius, bueno, Perú crea una fitxa d'espia preparada. No? És que com a finisher inclús pot ser una sorpresa, saps? Sí. De fet, el Nemic és quasi millor com en torns adelantats, però que està provant és quasi millor en torns adelantats que al principi del joc, amb el Han. Però bueno, de moment m'està donant bons resultats, o sigui que pinta bé la cosa de cara al 9-7. Crec que va ser una bona decisió apostar per aquest deck. Podem dir que el manejaran, si ens segueix a jugar? Han manejat tots els líders que... Que em deixin algun ja, total, per lo que li queda, no? Que no vagi ni l'ECL ni el Han 2. Però bueno. Mentre no toqui l'ECL, tot correcte. No crec. Jo, per exemple, sí que havia detectat que potser els fangs dius que aquí t'han anat molt bé, sí que és veritat que et costa 3, ara aquest ha sortit pots posar el 3 o aquell que fa el mateix per 2, que realment una mica podria ser inclús el del Nemic, que estàs allí i si no has gastat l'habilitat del líder sempre el pots baixar-la així i treure la millora aquesta tan porculera que hi pugui haver a la taula. De fet, els fangs jo el que m'agraden és que serveixi, els pots ficar òbviament per espai, no? Aleshores pots fer la típica de ficar un fang amb ambush per espai, petar la millora i atacar amb el fang a algo, que és, en aquest mazo, he d'encara determinar si això és prou, saps? Si això pesa prou com per portar el fang o si, pel contrari, dius, bueno, doncs renuncio a aquesta possibilitat de ficar el fang amb ambush per l'espai i fico els 3 uns que costen 2. Perquè, a més, et costa un menys, amb el qual és més fàcil treure la millora o perds menys tempo, no? pel fet de treure la millora. I després també té la gràcia que jo alguna vegada havia ficat els fangs en plan amb l'habilitat del Han, simplement ficar el fang i que es mori, em dona igual, pagant 2, perquè dius, ostres, no puc pagar 3, he de petar la millora, doncs pego 2 i que es mori. Clar, amb aquest bitxo ja t'estàs estalviant això, ja estàs fent el mateix i deixant un cost, però a més també, si en el cas desesperat que necessitis fer-ho, al final és com si fos un confiscar el bitxo, no? Que per un perds una millora. Doncs tens la versatilitat aquesta de que per un, si vols, pots rebentar qualsevol millora, no? Que no dona el fang. Doncs, jo que encara he de testejar, però també sí que és possible que sigui una altra incorporació. I després, de side hi ha més coses, no? Però encara estic mirant. Però així de principal jo crec que seria això.
Algun plot que diguis, ostres, mira, aquest, o els plots per mazo aquest són més secundaris. Sí, el tema és que en aquest mazo realment el Han Solo quan desplega dona igual, saps? No és la... Alguna vegada sí que li fiques un sable i intentes... Però normalment en el torn que desplega el líder busques altres coses. Aleshores, clar, gastar-te, jo què sé, un Jar Jar Binks. Doncs, bueno, podria ficar-li un Jar Jar Binks i un sable. No dic jo que no, però jo crec que prefereixen altres coses. Això encara estic en testeig, però, per exemple, això, el Jar Jar Binks jo crec que seria una opció a considerar perquè quadra bé amb un altre cost 3, per exemple, que el mazo porta molts, però tinc els meus dubtes per això, perquè jo crec que és un mazo en el que el líder pues, no passa com una Sabine. Sí. Ostres, el líder és superimportant quan desplega, o dona igual, un Boba, una Anakin, una Rey, Yoda, o sigui, tots aquests, el líder pesa moltíssim. A Han realment no és La habilitat bona ja la fa des d'estar desplegat, correcte. Clar. O sigui, està bé tenir-lo desplegat, és un 3-6, vull dir que no és creable, no? Però, bueno, però tampoc és l'objectiu, o sigui, no és l'objectiu del mazo. No saps que pegui el líder. Vale. Pues passem, si vols, a la següent pregunta, ara que hem parlat una mica de l'experiència i les baralles que vam portar. Sí, o sigui, ja hem parlat una mica del torneig en general. Si voleu, podem parlar una mica més en concret del meta que us veu estar trobant durant aquest torneig, tant el dia 1 com el dia 2, no? Quins decks van dominar i sobretot quin creieu que si el meta està basat, si estava desequilibrat, si es va notar el baneig de Force Throw, una mica així en general. Jo ara, si mira, punxo aquí a pantalla una mica com a l'estadística general, no? Podem veure que van haver 512 participants i que, per exemple, el Han 2 era un 52% amb 84, no? La Sabine era el segon mazo més jugat, amb 46 persones. Han 1 hi havia 34, empatat amb Boba Fett. Després Cat Bane seguit de molt a prop amb 30 persones. I llavors Manetal, Zinky, Dagar Saxon i Denverso, Palpatine. Sí que és veritat que si mires així, a part de Han i Sabine, el que veiem és que ha pujat molt un altre cop, no? Els mazos més controleros. O sigui, una mica el cicle aquest de comencem el set amb mazos més agros. A mitjans del set ens anem al mid-range i acabem el set amb control, que en els últims sets potser no s'havia complert. Ara ha tornat, no?, aquest cicle natural. O com ho veieu altres? Sí. Jo crec que després del campió jugant Iden, pues, jo crec que el control tornarà... jo crec que el control mai marxa, no? Però és això, que necessita aquest temps per veure una mica el que juga doncs, al mid-range, no? Al mid-range doncs, abans ha hagut de veure que juga a l'agro per parar-ho. Jo, en quant al que és, diguem, el meta, a mi em va semblar un meta molt sa. A mi el fet de trobar-te doncs, líders tan variats i de més està molt bé. Sí que és veritat que òbviament hi havia molt Han 2, doncs jo crec que sobretot degut a, doncs al regional de Bilbao, no? Però jo em vaig trobar això des de Mirror de Cat Bane, Boba de Tabaul, sí que és veritat que em vaig trobar 2 Idens, una Kira, després en el dia 2 em vaig trobar Gar Saxon, o sigui, a mi em va agradar molt el meta i a mi, vull dir, el fet de que hi hagi aquesta varietat sí que m'agrada. Òbviament, sí que és una que m'agrada. Si m'hagués trobat, doncs, potser 8 Handos CL el primer dia no diria el mateix, no? Però la veritat és que a mi és una que em va agradar. Jo crec que la Judit no té la mateixa sensació pel segon dia, però és veritat que hi havia un canvi molt important entre el meta potser del dia 1 i el dia 2. Sí, bueno, és el que he dit abans. Jo vaig jugar amb un deck diferent el dia 1 i jo no sé què va passar el dia 2, però em vaig trobar 3 Han oberts que, no sé, el pitjor pairing perquè em posaven Howler. el Howler Ja. amb un Chihuahua i em dius tu com ho paro. Impossible. No puc. No. I després un altre Cat Bane de cost 1 i llavors pues, no, és que no vaig poder fer res.
Però jo pensava que... Perquè quan vam arribar ens van dir que es jugava bastant control i tal, i veient les estadístiques, Sí, no. no. No, realment no. Jo crec que in situ donava més, potser, no sé, Víctor, com ho vas veure tu, jo crec que in situ sí que potser semblava que hi havia més control, però és veritat que després a l'hora de veure les estadístiques veus que no, o sigui, que n'hi havia, però Sí. tampoc era la veritat. Exacte. El que passa que aquí també el control hem de mirar també que és una mica enganyós, o sigui, és una mica enganyós, en el control sempre passa en plan, dic, les Sabins són Sabins, no? I totes les Sabins estan allà i al final mazos agro pues n'hi ha Sabin, el Handos FL i algun més, o sigui, vull dir, pot haver-hi un Vader i tal, però estan com més agrupats. En canvi, el control al final, si comptes els Yodes, les Kiras, els Krennics, les Idens, que ja sé que són diversos graus de control, no? Però al final si agafes tot l'azul verde villano, no, o sigui, déu-n'hi-do també els que n'hi havia. Però el que sí que el que em sorprèn, a mi el que em va sorprendre més va ser que arribessin tants a dia 2 havent-hi tal quantitat de Sabins i de Handos. I crec que és una cosa que s'haurà de, no sé, que és digna d'estudiar-ho, perquè dius, o sigui, no té cap mena de sentit. Si tu mires el top 8 que va acabar havent-hi, que el del top 8 el 50% són control, o sigui, la meitat del top 8 són blau-verds. I aquí el podem veure. Crec que hi havia... Sí, aquí crec que hi havia un Yoda, una Kira, doncs ara no ho veig, Mira, però tenim... el... Si Hi vols, havia el Kazuda, no? els canto ràpid. Un enfrontament va ser el que va guanyar, que anava a la Idem de Tabaul, que va jugar contra un Gar Saxon a ECL, Kira de Tabaul contra Handos Blau, Piet Vermell contra Kazuda Tarkin Town i Yoda Força contra Thrawn de Tabaul. És que... Sí, per això deia... Mira, és que mira És que si tu mires, la majoria mira de mazos són control. A veure, Sí, és sorprenent havent tant Hans Sí, el que- i Sabins de CL que arribi tot aquest... bueno, aquí s'ha de tenir en El compte top. també una cosa, no? I és que al final el fet de portar un deck no significa que el sàpigues jugar. O sigui, tu veus que hi havia Tal qual. no sé quants Handos ECL i em vaig enfrontar amb un i bueno, havia jugat, però hi ha molta gent que diu, ostres, aquest deck ara està de moda, és un deck agro, és un deck que segur que és fàcil de jugar i és igual que el que diu que jugar Sabine és fàcil, o sigui, tu has de saber jugar un deck i has de saber jugar agro, no? I com deia el Víctor abans, hi ha moltes decisions per mig o moltes microdecisions que afecten. Aleshores, clar, hi pot haver una gran majoria de Handos ECL, però si els Sí. que juguen contra control no el saben portar, doncs jo crec que per això també doncs, va haver el meta que hi va haver el dia 2. Sí. Sí. I també la Sí, això sort. és possible. Vull dir que hem de tindre... Vull dir, perquè si tu mires el torneig que va tindre No, la Ida mira- Verso, Mira el... Sí, exacte, mira el ron de la Sí. Iden. aviam, Sí. saps, no es troba ni una Sabine, per exemple. No, Exacte. no. Ni Han 2 crec que tampoc. Han 2 es troba un. Que... ECLs, ECLs, ECLs. Ah, vale, El ECL, blau no. és... Fàcil, el Vull dos dir en base de els força. dos mazos. Sí, no, Els dos aquests mazos són- ben representats i no es troba ni un. Pues, això és sort. O sigui, vull dir, és No, mega- els feelings també tenen aquest factor també hi ha d'haver aquesta sort, jo crec, per arribar... Òbviament hi ha molta part d'habilitat, però... Clar, que vull dir que està clar que no guanyes un torneig d'aquest estil sense saber jugar. O sigui, això és impossible. Però que t'ha d'acompanyar la sort 100%. O sigui, que si no, no. Si no, no. Sí, totalment d'acord. Que passa Però a que més això... ja és, vull dir, és fotut de la cosa que algú que vagi vida en versió que a sobre l'acompanyi la sort, que dius, és que t'hauria de ploure tota la mala sort. Te voy a poner unas velas negras que te va a acordar de Lola Montero. A sobre tens la llet de trobar-te Jo em coses que t'afavoreixen. Jo em vaig trobar un que em va dir, ostres, que no he robat res. Dic, bueno, és que vas endetar el fill, és el que té. Alguna Algun que no cop, robis bé, no? Però... No. És arriscat, sí. Vale. Una pregunta que teníem, que bueno, ja venia, això ja és una mica posterior, però amb el baneig que hi va haver del Force Throw, creieu que a dia d'avui això realment té impacte? És a dir, s'haguessin vist més baralles que girin al voltant de la força i en canvi ara aquesta sembla que hagin desaparegut una mica del mapa? Com ho veieu? Sí. Sí, 100%.
Jo crec que sí. 100%. Sí. És... És que no es va veure bueno, un 1% al millor de Madre Talcin, per exemple. Sí, no, o Uns sigui, fan junts. Sí. sí. Jo crec que sí, que home, ha canviat molt el meta, i jo no dic que millor o pitjor, però l'ha canviat, i jo crec que el A fet de... pitjor, a pitjor. Sabia que ho diria. Sabia que ho Hombre, diria. un top 8 amb 50% de mazos de control em dona igual la varietat que hi hagués Vale, abans. però És són un variats. meta pitjor. Són variats. Sí, claro, pues abans també eren variats amb el Fostró. No? Bueno. Vull dir, abans teníem Talcins, Yodas, Kinlans, tal, i era com, no són variats perquè tots juguen el mateix. Però ara tenim 50% de mazos blaus verds i aquests són diferents o són iguals o què? Bueno, però a veure, això també jo Ja, crec que és un el torneig mateix, gran el mateix. i s'ha de veure també, bueno, ara just ha coincidit amb el nou set, no? Però a mi no em desagrada el meta que hi ha, i sí que crec que ha sacsejat una mica el que és el meta, òbviament, el tema del puesto. Sí, bueno, nou set i nova temporada competitiva, que de fet d'això sí que en tenim tots bastantes ganes, no? Que a nivell generals, com el veieu? Perquè molta gent se diu por ahí, no?, que sembla que és un set fluix. Com el veieu vosaltres realment? Us agrada? No us acaba de convèncer? Judit, tu mateixa, que fa rato que et A tenim aquí mi sense... m'agrada, o sigui, Què ha de han dir? sortit moltes coses rebeldes que feia temps que no sortien. O sigui, simplement per això ja està perfecte. Però no, la mecànica del plot jo crec que està molt bé. O sigui, Jo crec que està molt bé, també si li donen continuïtat, potser, no? O sigui, que és el que ha passat amb mecàniques anteriors, no? Que potser la Les magues, inclouen no? i ja s'oblida, no? Però a mi és una mecànica... Bueno, no sé si volies dir alguna cosa més, no? A veure, jo crec que avaluar un set, diguem, acabat de sortir del forn és complicat, no? I també considero que aquest set potser s'ha de veure amb una perspectiva de que serà un set que durarà doncs, un any més, i hi ha moltes cartes, diguem, que en breus doncs ja roten, no? A mi és un set que m'agrada, potser no es veuen coses tan espectaculars, però a veure, Amidala és un cartonazo i és una carta que es jugarà durant moltíssim temps. I hi ha moltes altres cartes que es poden jugar. I a mi és un set que m'agrada. Hi ha, de fet, una líder que vull jugar, que és la Padme, però perquè també té una mecànica força similar al Cat Bane. I jo és un set amb el que estic content, la veritat. Potser no és el millor set del món, però a mi m'agrada. Jo estic d'acord amb tu. Tu t'agrada perquè hi ha política. Correcte, a mi tot el que sigui politiqueu, intrigues, això, manifest comunista, correcte. Jo crec que és un set que a nivell de... O sigui, crec que els líders no n'hi ha ni un salvable, però que la resta de cartes que aporten un munt. Ja ha arribat els haters del poder. Sí. Bueno, estic aquí... Deixant... Sí. estem Hot take. fotut, El problema és que les comparacions són odioses i, evidentment, si tu et sents molt còmode amb un líder i pots veure altres mecàniques i que no acaben de funcionar igual, a veure, jo que sé, un jugador d'agro, Sabin és Sabin i saps el que fa i surt ràpid i quan pega molt. Dius, ara que he d'anar amb un que surt dos torns més tard que ella, no? Com podria ser I el que propi cas. postrotació serà una altra història. O sigui, postrotació serà totalment diferent i tal. Però ara mateix, és que això, vull dir que no vol dir que un Cassian no et pugui fer un susto, però és que jo crec que a la que ja sàpigues per on van, no sé, a mi, ojalà m'equivoqui, però a mi em sorprendria molt que hi hagués algun líder que diguessis, ostres, com la Talcin, no? Que passi a ser un líder dominant del meta en els pròxims mesos. O sigui, estic seguríssim que veurem líders, però no veig cap que diguis que tingui el nivell de poder suficient com per tenir una consistència com una Sabine, un Cat Bane, un Han 2, un Vader Naus, dona igual. O sigui, jo crec que els hi falta un puntet, però bueno. Però la resta del set és una passada. O sigui, la resta del set crec que té un munt de cartes que aportaran un munt de decks, les mecàniques estan bé, les carbonites són les millors que han dissenyat fins ara, xulíssimes. Sí, jo crec que és un set per estar emocionat,
però això sí, els líders, pues, bueno, pues igual pues ja veurem. Que a mi em sap una mica greu perquè em dóna la sensació de que per culpa del Force Throw també, no? Per culpa del ban del Force Throw, al final estem en un meta que no evoluciona gaire, perquè si mirem el meta de Múnich podria ser perfectament un meta de 7-4, canvia-li, fica-li el Yoda, però vull dir, a banda del Yoda, la resta són tot, i bueno, el Thrawn, vale, ok, però la resta són líders que ja teníem o que ja estaven funcionant, no sé, o arquetips, no?, que ja estan funcionant. Aleshores, no veig com una cosa com molt... Sí, com que aportés molta novetat. I em fa una mica de por que ara aquest set sigui com una mica més de lo mateix, que seguim veient els mateixos líders, mateixos arquetips, simplement pues, igual una mica més rodons, i ja està, doncs, fins que roti, no? Però bueno, que això és una cosa que m'agrada del set del Legends of the Force, que havia portat arquetips nous i líders nous, no? I formes de jugar noves. I això ara s'ha perdut. Aleshores, A veure, el que, Bueno, ahí va. el que està jo sí clar... que tinc esperança que... Perdó, No, digues, foli. No, dic això, dic que jo sí que tinc esperança que algun dels líders que hagin sortit, tot i que no siguin de bones a primeres, que sembla que tinguin molt impacte, però jo crec que sí que veurem uns quants... jo crec presents, si més no, doncs, per exemple, Mon Mothma, segurament que serà el típic mando, el típic mazo que s'intentarà jugar, doncs, per dir alguna cosa, doble verd i treure-li valor, no, a l'habilitat de Mon Mothma i l'utilitzar aquest event que te les dope totes en funció de les que tens. Això ja sembla que una mica és una direcció a seguir i com això altres líders, no sé, la pròpia Dedra Mero, que la veig un líder que pot ser tan agressiu com Sí, també jugables super són. controlero. Com la Padme... Jugables són, No, tranquil. T'anava a dir, saps, te foté bronca perquè jo entenc que li has filtrat les preguntes al Víctor perquè acaba de contestar justament la que li anava a preguntar ara, que anava una mica pues, això de si creies que els cartes d'aquest set anaven a canviar el meta o anava a dominar el mateix arquetips que havia fins ara. Ja com que ho has contestat... una jugada per davant. Una llauella, El que està... S'ha de pensar un torn avançat. Sí, el que està clar és això, que hi ha debat, no? Que el debat està servit, que hi ha molta gent que pensa que és un set fluix, que no, el que has dit tu també una mica, Víctor, és que no evoluciona el joc, no? Però és que jo potser no m'acabo de veure així, i algun cop ho hem parlat, sí que és veritat que potser les Ls d'aquest set no són super atractives, no? No hi ha cartazes que diguis, uah, és que això entra un munt d'arquetips de baralles diferents, però sí que han tret moltes cartes diferents que venen a millorar arquetips que estaven una mica oblidats o baralles que estaven una mica ja que no arribaven potser a tindre aquell punch necessari i ara hi ha moltes cartes que li donen, saps? No sé. I els líders jo crec que hi haurà sorpreses. Avui, per exemple, m'han jugat un Java amb centineres que ojo, cuidado. No, i a mi m'ha guanyat un Cassian, però vull dir que al final jo crec que són aquestes coses que has de veure és, bueno, després una cosa són partides aïllades i una altra cosa és un rendiment de torneig, no?, en el que has de ser capaç d'enfrontar-te a diversos metes i també, bueno, depèn un munt si la gent, el Cassian, per exemple, si la gent no ha jugat mai, sí que crec que és un mazo que et pot sorprendre per l'habilitat, no?, com gestionar el tema de la iniciativa i tal. Però clar, una vegada crec que has jugat diverses partides contra ell, ja el veus venir, ja saps el que has de fer, ja és més difícil, no? Aleshores, i amb la Dedra una mica el mateix. Tinc la sensació, perquè encara és molt d'hora. Dic, ojalà m'equivoqui. I que hem de tindre en compte els diferents formats, que al final els dissenyadors del joc també es tenen en compte a l'hora de crear líders en aquests diferents formats. Un Cassian ensellado pues, és un mal de cap, saps? Vull dir... Una altra història. Sí. DJ no l'entenc ensellado, però el Cassian, òbviament, és un mal de cap. Ensellado, ni el lloc, em sembla. Vale, respecte al nou circuit competitiu, el que hem dit ara, no? Una mica el format sellat, les cartes promos noves, els punts per entrar al Mundial, creieu que hi haurà més moviment? És a dir, creieu que hi haurà més hype per part de la gent per adaptar-se a aquesta nova forma de puntuar i de donar-nos cosetes? Jo considero... perdó, que contesti jo. Jo la veritat és que sí, per exemple, tant la Judit com jo, no, almenys amb el tema dels punts a nivell competitiu, no, de que tu puguis anar sumant punts, doncs si fas un top 8, doncs en un PQ i tot. Jo crec que això el que està fent
és incentivar que la gent doncs, es mogui més. O sigui, en el Víctor no sé quants PQs l'he vist por ahí, ja saps? O sigui, igual que... Massa. És un trotamundos. Sí. Bueno, la Judit se n'ha d'anar, la disculpareu, però té No, i té tant. una prova mèdica, però bueno, jo si no, jo em quedo aquí, vale? Però la Judit es despedirà perquè ha de marxar a la prova aquesta. Vale, Judit, Judit, moltes Gràcies. gràcies per gràcies estar per aquí amb venir aquí, nosaltres. perdona per allargar-nos. Sí. No. Ens veiem aviat. Adéu, merci. Crec que estàvem parlant del tema del nou sistema competitiu i de més, no? Correcte. Exacte. Sí. Bueno, jo com comentava, jo crec que el nivell de puntuació és un encert. Crec que això el que fa és incentivar doncs, a la gent a que es mogui, a que miri d'anar a més tornejos per aconseguir punts, no? I a mi, jo de moment el que estic veient fins ara a nivell de joc organitzat, no, i joc competitiu, m'està agradant força. És veritat que jo mai havia estat abans en un entorn així competitiu amb altres jocs i a més, però m'està agradant. Crec que el tema de que ara vagin posant promos també i que siguin llegendàries és algo que incentiva. I tot el tema de cartes exclusives que es poden aconseguir a segons quins tornejos, doncs és algo que fa que això, que la gent hi vagi. Sempre i quan arribin les cartes, òbviament, però, però és algo que realment incentiva. Sí. Jo estic convençut que el que ho agafa és el SAS, vull dir que li vetarem l'entrada a aquests tornejos, així els hi vetarem, perquè ja són 2 grans que va, què li passa? 2 de 2, tio. Sí, bueno, però a Las Vegas sí que ho va... Tan gafe, No, tan gafe no seré, ja està. tan gafe no seré que vaig anar a casa de l'enemic i no va passar res, Vaig anar allà És veritat. a la capital de l'imperi. A Las Vegas es va redimir, el SAS, no? Pobre. Sí. A part tenia un passe VIP a les cues i tot també. Va fer un bon paper pel que em van comentar per Las Vegas. Va ser VIP de... Si no t'enteres, jo passo per aquí, eh? No? Va tornar a passar, no? A com es diu, a Múnich, lo de les cues Sí. interminables. Sí, igual podem comentar així com una mica ràpid aquest punt, perquè, igual serveix de cara també als següents esdeveniments, ja veurem. Amsterdam és possible, o sigui, Amsterdam, volia dir Països Baixos, és possible que implementin el mateix sistema. Resulta que OPE va fer una app per gestionar els tíquets virtuals, ¿vale? O sigui, va ser el primer esdeveniment d'aquest tipus en què els tíquets del Prize World no eren físics. Aleshores, tu, segons com quedaves en els tornejos i tal, et anaven assignant els punts en aquesta mena de compte o cartera virtual que tenies de punts. Tot i així es podien compartir i tal, o sigui, entre cometes, perquè tu podies anar en plan, mira, junta'ns els punts d'aquestes 2 comptes i t'ho permetia, o sigui, era més ho van fer perquè no poguessis vendre. Però què va passar? Que resulta que el segon dia va haver un punt en el que no tenien carregades les dades de ningú. I cada vegada que, o sigui, com dels últims tornejos del dia 2, etc. I què va passar? Que la gent anava a canviar els punts i es trobaven que no tenien la cartera carregada. I cada persona que anava, que estava a la cua, doncs havien d'anar un per uns carregant els punts i tal. Llavors, clar, allà es van tirar una hora i que bàsicament la cua no va avançar gens, o sigui, zero. Un cop va anar, però literal, o sigui que nosaltres va haver-hi un punt que ens vam dir, doncs ens marxarem d'aquí sense els punts canviar, amb els punts per canviar, perquè és impossible que aquesta cua al ritme que va, de 30 centímetres per hora, d'aquí a les 6 que havien de marxar per agafar el vol, s'hagi acabat, no? Però és veritat que va haver un moment en què van posar tots els punts com el sistema, no? Els van volcar tots, i a partir d'allà ja sí que va anar molt més ràpid i va estar correcte. Aleshores, jo crec que sí, això, vam tenir un moment allà de recuerdos de Vietnam, no? De Las Vegas, però és veritat que al final es va solucionar i a banda d'aquell moment la resta dels dies les cues van estar bastant correctes, o sigui, no hi havia cap cua rellevant i tal. S'haurà de veure, perquè jo crec que OPE va confirmar que eren els que organitzarien aquest torneig de Netherlands, perquè van comentar, van dir, ens veiem el gener a Netherlands, i aquest sistema de punts virtuals i tal, ja que l'han fet, el que vulgueu que seguirà estant. Llavors, respecte al circuit competitiu, podem dir que a poc està millorant i esperem que això segueixi així. I ja per acabar una miqueta, nois... Sí, jo ho Hi havia gent...
Digues. Si és algú ràpid, fot-li. Sí, ràpid. No, que jo personalment el que no tinc molt clar és, si a mi lo dels punts i tal em sembla superbé, o sigui, com ha dit el Jordi, doncs vaig a tot arreu, vull dir, estic anant a tots els PQs, no tant pels punts, sinó bueno, per l'experiència competitiva, però sí que he vist com molta gent crítica amb el sistema de punts. Jo personalment no acabo d'entendre per què, però crec que és sobretot perquè, com per exemple, a mi, per exemple, aquí, no? Per fer top 21 em van donar 25 punts. Clar, o sigui, és que en un PQ fas top 4 em sembla que et dona el mateix, no? I clar, a nivell de dificultat és molt més difícil fer top 21 en un esdeveniment d'aquests, crec, que no pas en un PQ. Aleshores, sí que em dona la sensació que la puntuació entre... O sigui, sobretot el que són, no el primer i el segon, sinó Ja, les puntuacions que van després, que no sé si és el millor. Jo personalment tampoc m'he entrat a ficar, no m'he entrat molt ni m'he posat a pensar-hi molt, però sí que veig gent amb bastant de pes dintre les comunitats, anglosaxona, europea i tal, que són crítics amb el sistema de repartició de punts i com està muntat. Però, Potser això ja s'hauria s'haurà de- d'ajustar d'alguna altra manera i això vols dir. Bé. Sí, sí, però bueno, Bueno, sí, ahí sí, clar, està. no és el mateix. Ja veurem Hi ha, com... sí, és el que dius, no? Que al final hi ha PQs que potser són 60 participants i és bastant més fàcil treure un resultat positiu. En canvi, aquí fas un senyor torneig, aconsegueixes passar dia 2 i tot i així tens un bon resultat, però al final acaba adquirint els mateixos punts. Sí que és una mica... Bueno, potser s'ho hauran de plantejar. Sí que és veritat que és una que han implementat nou, que tenen Sí, temps de corregir-ho i ajustar-ho. sí, jo crec que això l'haurem de donar una pensada. No m'estranyaria que canvi de cara a les futures edicions. Al final estem a la temporada 1, és normal que vagi millorant a poc a poc. Sí, exacte. I res, ja com deia, passarem a l'última part de l'entrevista, nois, i és un tema que suposo que ja tothom té al cap, no?, i que a poc el tindrem encara més, i és el tema de la rotació que comença al març. Al març hi ha rotació i com creieu que ha fet això el joc? Ja hem parlat una mica en general, però aviam si podeu ser una mica més precisos ara. Quin és el vostre parer de com afectarà, si hi haurà un canvi total, no? Com el que deia el Víctor, que potser hi havia líders abans que tenien un poder molt més desequilibrant i ara potser el joc es ralentitza una mica, o no sé, com ho veieu? Jo, de fet, a veure, crec que Eh, vist en primer lloc, vist per part de l'empresa, crec que el tema de la rotació és algo necessari, perquè és que al final una empresa es dedica a vendre cartes i si tu no fas una rotació, doncs no vendràs més cartes, no? I, òbviament, a nivell de joc crec que és un tema força crític en el sentit de que hi haurà molts canvis, no? Però crec que és algo també positiu. Ens haurem d'acostumar a líders nous, a cartes noves, a mecàniques noves, però jo crec que al final una de les coses bones d'un joc de cartes col·leccionables és aquest, no? És aquest punt d'haver-te d'adaptar i d'haver d'aprendre a jugar a coses noves. O sigui, jo porto molts sets jugant Cat Bane i sé doncs, que en 3-4 mesos doncs, m'hauré d'adaptar a alguna altra cosa i ho veig també com un repte, no? I crec que és algo bo. A nivell de meta, òbviament, és impossible doncs, predir res, no? perquè encara falta un set per veure, però jo ho veig com un aspecte positiu i necessari, des del meu punt de vista. Tu, Víctor? Sí, jo també tinc moltes ganes de que... Jo tinc ganes, la veritat, de que roti. De fet, va haver-hi algun moment fins i tot que vaig considerar prendre'm com aquest set que venia com una mena de sabàtic, de relaxar-me, dedicar-me a altres coses i tornar amb la rotació. I a veure, és una mica de pena quan t'has gastat, tens una inversió, no?, en cartes, en playsets sencers de cartes de les 3 primeres col·leccions, i això, entre cometes, doncs, se't queda inservible, però bueno, jo crec que al final, jo personalment, no, penso en totes les hores de diversió i bons moments que m'ha portat el joc durant aquests 2 últims anys, jo crec que està més que ben invertit. I després també pensant això, no, com en la continuïtat del joc, en l'entrada de nous jugadors,
crec que és un moviment necessari i com a jugador crec que serà estimulant això de dir, vinga, doncs, totes aquestes, que serien 700, bueno, unes 800 cartes, no? Suposo que seran, fora, ara aprèn a jugar amb això de nou, no? I com a arquetips, o jugades tan mítiques, no? Que tenies tan clares que les has de pensar de nou. O sigui, per mi realment serà, jo crec que és una cosa com molt estimulant, no? Imagina't si sense un Power of the Dark Side, no? Ostres, jugar com a un jugador de blau maldat sense Power of the Dark Side al Storm 2 o jugant contra aquests mazos sense aquests o un mazo agro que no tingui un 3-3 d'arranque. Bueno, 3-3 tindràs perquè al final tens el del clan Ordo i tal, no? Però no és exactament igual. Jo crec que seran, sí, jo crec tots aquests canvis que no sé, o un torn 5 sense un overwhelming o sense un pou, no? És que és com, ostres, com coses que eren tan pilars, no? del joc o tan clars que de sobte ja no hi seran, no? Pues com jugarem, quins mazos sortiran, a mi és una cosa que em desperta molta curiositat i la veritat que tinc moltes ganes. Bueno, una mica d'això, jo crec que tots no estem ara jugant, sobretot líders que es rotaran en aquests a partir del març, i per tant trobarem a faltar algunes d'aquestes cartes. Podríeu així resumir i dir quines són les que realment dius, mira, jo aquesta sé que la trobaré a faltar moltíssim. L'ECL. El millor Tarkin Town, segur. Tarkin Town, sí, és com, vale. No sé, a veure amb què ens sorprenen, no si treuen alguna base rara i interessant de cara al proper set, però jo Tarkin Town, per descomptat, la trobaré moltíssim a faltar. Surprise Strike, com no la reeditin, saps? Que no sé. Ja, No ho sé. jo crec que S'acaba el joc. Blaster també, Surprise Strike sí que és veritat que jo, per exemple, en el deck d'ara porto només L'has una, retallat, sí. però jo, per mi sí, per exemple, Tarkin Town, el tema de poder jugar amb una base d'aquest estil és algo que trobaré molt a faltar. Jo diria que sí, diguem, principalment seria aquesta, així que em vingui ara al cap, sobretot. A nivell de base, Tarkin Town em sabrà força greu, perquè estic jugant també la Padme amb Tarkin Town, sí que em servirà. I tu, Víctor? El muerto no me sirve, o sigui, és que jo és que tinc moltes, a més que també, clar, a l'haver jugat diversos mazos em fan mal com coses diverses, no? Però el que dèiem, no? El Blaster, per exemple, a mi m'agraden molt els pumps, no? El Blaster, el Surprise Strike... Les coses sorpresives, no? Sí. Però és que, jo què sé, un Sneak Attack, un Ruthless... és que hi ha tantes cartes que defineixen la forma com jugues, Muerto no me sirven, Gridos... És que n'hi ha moltíssimes, no? Jo crec que no te les acabes, no? I cartes que no he jugat. El Power of Darkseid, quan jugava a Talfin, sí que l'he jugat moltíssim, però, per exemple, la Talfin, no? Un deck que dius, ostres, pràcticament no li hauré d'afectar la rotació perquè són moltes cartes, venen directament del set de Legends of the Force, però té pilars importantíssims com són el Force Lightning, que se li'n va, el Power of the Darkseid, que se li'n va, dius, ostres, clar, sense això el mazo ja és que li treus el poc que li quedava de removal, no? Aleshores, serà interessant, o sigui, jo crec que és això. És reinventar-se, al final ens haurem de reinventar tots i... El Boba mateix, un Boba de Tabalt, on va un Boba de Tabalt sense un Kylo Silencer? El Boba que se'n vagi cap a casa. Totalment. Però això vull dir que són cartes no només de portar-les, sinó de jugar-la quan les tens en contra, et condicionen tant l'estratègia que tens i com jugues, que quan ja no hi siguin diràs, ostres, jo ara què faig? No? Què faig? És com tot aquest càrrega mental, no? Se te'n va i, òbviament, hauràs de concentrar en altres coses perquè hi ha uns problemes, però jo crec que hi haurà moltes cartes que pesen un muntó i que trobarem a faltar. Sí. Bueno, però és un al·licient també aquesta forma de, bueno, això, un nou Total. repte i una nova d'això. I ara ja... Deies alguna cosa, Roger, perdona? Sí, no dic això, que jo també una mica per
pensant ara amb tot això que perdré, no?, a partir del març, que clar, li tinc molt d'amor al primer playset que vaig aconseguir de Llegendàries, que era l'Halcón Milenario, i al final és una carta que he jugat amb moltíssimes baralles, de fet era un Stab for 3 seguro, i el dia que no hi sigui pues, també em farà mal. Al final, per lo icònica que és la carta i per lo sorpresiva que és, que casa molt amb lo que és jugar a Astúcia, no? Ja està, Sas, no et tallo Sí, més. jo potser com a carta que trobaré a faltar, ja que ningú m'ho pregunta, ho dic jo sol, és l'Overwhelming. Tu l'Overwhelming, ja ho Sí, sabem. tio, aquests que robo de tres, Ja, però- aquests que robo de 3 enters, pues, els trobaré a faltar. Ja m'ho crec. I res, bueno, això. Llavors, una pregunta per tu, Víctor, en aquest cas, i és, tu has jugat molts líders diferents, la majoria d'ells, per lo que sigui, han estat banejats. No sé si és culpa teva o que va Perquè- sempre a lo trencat. Llavors, sí que és veritat, Sí, no sé, bueno. sí que és veritat que ara encara falta un set, no? Bueno, el set nou, el de la rotació, on sortiran nous líders, però tens l'ull ficat en alguna ara mateix d'aquests... O sigui, per començar a jugar un cop roti? Més que res ho dic per Jo, no a començar a jugar jo, lo- sabent que el banejaran, saps? Hombre, a mi m'agradaria que la Talcin tornés a funcionar. O sea, és un líder que és un estil de líder, no? Tipus Cat Bane, Padme, Kinlan, que crec, o sea, ha donat molt bons resultats fins ara. I bueno, tinc curiositat, sí, per veure un cop post-rotació, igual aquestes eines que perd no impacten tant com bueno, coses noves que guanyi o els tipus de meta que predomina en aquell moment. Doncs la veritat que em faria il·lusió poder tornar a jugar a la Talcin també perquè és un deck que tinc com molt maco, no? Pues vaig a comprar Showcase, tinc cartes del Mundial i tal, i la veritat que m'agradaria tornar-lo a treure. Jo crec que la Talcin serà una clara opció. I després, jo crec que també decks de pilots crec que també es veuran bastant. O sigui, crec que seguiran funcionant bé, però bueno, és molt d'hora encara, és molt d'hora. Però sí, des de Look Data Vault, que ja fins i tot ara no estaran bastant poderosos, crec que sí que perdran coses, però és que també si t'hi fixes, les coses que perdran jo crec que no seran tan importants com altres eines que els estan donant. Jo crec que també podran capejar bé, crec que també podran capejar bé el temporal. Però bueno, això és una mica el que tindria en ment pensant en post-rotació, però clar, queda tant que això és Correcte. bueno, tirar-se a la piscina màxim. Això hem vingut. Sí, perquè després... sí, això sí, però després és el que dius, és a dir, que al següent set te treuen algun líder que pel que sigui et faci amor a primera vista i ja està, ja. Sí. Ja és igual torna els a altres que reeditar hi ha. l'Overwhelming Barrage i dius ja, doncs... Ja està. Però bueno, sí. I tu, Jordi, una mica amb la mateixa pregunta. Sí que és veritat que aquesta anava potser més enfocada a la Judit, que al final sabem que sempre ha jugat únic i exclusivament Sabine, però bueno, tu tens algun... Per mi, bueno, una de les coses que em vaig comprar doncs, abans d'acabar l'anterior set va ser el Hand Pilot de Jump to Lightspeed, perquè crec que és un líder que potser amb la rotació pot agafar força. També tinc el Kazuda, que li tinc força carinyo perquè el vaig estar jugant durant gairebé un set, i crec que potser el Kazuda també és, bueno, el que deia el Víctor, no? Decks de pilots i de més, doncs és algo que crec que pot ser interessant de cara al proper set, però com diu ell, no? S'ha de veure també doncs, què surt nou, però jo tiro bastant pels pilots de cara a la rotació. Ojalà. Molt bé. Bueno, de fet, vaja, jo crec que el Han Solo pilot és dels líders que més profit li pot treure, com a mínim quan desplega, no? Si has aconseguit muntar bé taula i tens plots i de més, Sí. pot arribar a fer autèntiques virgueries al torn de 5 recursos. Sí. Bueno, pues una mica jo crec que fins aquí, no? Ja tota la reunió aquesta que hem tingut i tot el que hem anat comentant. No sé, Sí. Sas, si vols afegir No. alguna cosa... Que va, jo crec que ha quedat bastant complet l'entrevista amb 3 jugadorassos que jo crec que teníem ganes, no, de portar-los aquí, de veure com les expedicions catalanes, doncs, allà on van, doncs, van tenint bons resultats i
i que esperem que segueixin anant a més i que això és bo per tots, tant per ells a nivell individual com que per la comunitat, no? De Barcelona, de Catalunya en general, no? De que hi hagi jugadors que vagin fent bons papers i que ens motivin en trobant-nos setmana rere setmana per fotre'ls una pallissa i dir, pues jo vaig guanyar aquest que va quedar top 21. Doncs sí. Pues mira, per tant. Però, de fet, això és curiós, perquè dels 3 que heu vingut avui aquí, jo crec que jugar com a tal, jo només he jugat contra el Jordi, i de fet me'n recordo molt bé on va ser, que va ser quan ens vam conèixer a Saragossa, Efectivament, sí. i em va violar amb boba doble groc, me va violar. Però Que no portaves sé, la Sabin groga, si no m'equivoco, tu, no? Era no, o no? gran Era inquisidor. Gran inquisidor. El blau. Hosti, és veritat. Sí. El blau, sí, ostres, tu, és veritat, Sí, és sí. veritat. Que de fet, Que quan vam acabar de jugar et vaig dir, ostres, comparteix-me la llista perquè em va semblar, la veritat, molt interessant i sí, és veritat que només, bueno, vam jugar a Saragossa i la veritat és que ja vaig veure l'enorme persona que eres allà a Saragossa, o sigui, la veritat és que sí, va ser una molt bona experiència. Sí, i tant. De fet, no sé si hi anireu a Saragossa, algú de vosaltres? Nosaltres no hi podrem anar aquest any perquè també és veritat que entre la boda, el viatge a Japó i que ens en anem de viatge por ahí a competir, ens toca una mica retallar per alguna banda. Tot no es pot. Està clar. Sí. No. Jo també tinc una trobada de karate que fem 3 trobades a l'any amb els del club i justament és aquell dissabte, o sigui que no, tampoc hi podré anar. A veure, sí que és veritat que com a event està xulo, bueno, una mica fora de lo que és el panorama així més competitiu, però bueno, continua sent un lloc on trobar-se i fer comunitat, que això sempre és xulo. Nosaltres, de fet, sí que tenim bastants Sí. companys que hi van i que són reincidents i que repeteixen el que van fer l'any passat i bueno, ja ens explicaran una mica què tal els hi va tot. Pues bueno, ja et dic, fins aquí tot. Una mica agrair-vos haver vingut i compartir la vostra experiència sobre sobre el vostre torneig a Múnich i esperem veure'ns ben aviat, que us puguem continuar entrevistant aquí, cosa que voldrà dir que continueu llaurant bons resultats i a poder ser ja a la propera que sigui parlant d'un meta, líders i baralles diferents a les que fa dies que juguem tots. Pues, lo dit, que moltíssimes Moltes gràcies per convidar-nos. Sí, moltes gràcies per plaer. convidar-nos i un plaer, com sempre, poder parlar amb vosaltres i això, un plaer haver estat aquí avui. Moltes gràcies, nois. Moltes gràcies. Esperem, si amb sort, ens veiem tots el diumenge pel draft que tenim a Tesseracto, que de fet ara és patrocinador oficial del canal i el qual ens ajuda a poder sortejar coses i productes del propi joc, així que també molt contents per això i hem d'anar a la tenda a fer una mica de pinya allí tots i a veure què tal va. Òbviament. Doncs, Pues bueno, Ens veiem. moltes vagi gràcies. molt bé. Gràcies. Apa, salut. Adéu. Una abraçada. Igual. Sí. Adéu.